No facilitareu massa dades a aquells compatriotes desficiosos que, acabada la missa de corpore in sepulto i amb una excitada temeritat de bolígrafs, pretenguen escriure la meua obscura i ardent biografia. Els remetreu en tot cas mentrestant s'ordena la comitiva de l'enterrament a la sumària i principal font documental que han manufacturat per a casos com aquests, alguns benignes i fins i tot insignes antologistes. Nasqué a Burjassot, el 4 de setembre de 1924. Que es foten, car per molt que els fota, jo estaré aleshores molt més fotut. Ordenada la comitiva, amb una presidència estrictament familiar i no necessàriament plorosa, jo ploraré per tots. Vull molts de gorigoris de clero pobre, amb una creu modesta, d'un estricte metall al·lucinat. Els gorigoris i el trepig de les sabates, carrer del Bisbe Muñoz Avall, que és un carrer vell i acreditat en matèria de processons i d'enterraments, resulten fàcilment impressionants. En arribar al cementeri, no hi deixareu entrar ningú i fareu que es tanque la porta amb pany i clau. Prèviament haureu subornat l'enterrador, és cosa que encarregue als meus cunyats, i l'haureu embriagat amb vi de Binissalem. Es posarà tota la família agafada de les mans a la porta del cementeri, com si anàs a ballar la tarara, impedint que ningú s'acoste. I l'enterrador bufat m'enterrarà en un lloc qualsevol, sense làpida ni flors. L'endemà matareu l'enterrador, de manera que mai no se sàpia on és el meu cadàver. I quan passats els anys i els ajuntaments es busquen les meues despulles per tal de donar-los sepultura digna, que es foten també i que escarboten totes les tombes i anticipen municipalment una espècie de resurrecció de la carn de Burjassot. I així, confós amb tots els morts del meu poble, en farem una de bona. No ho oblideu.